Molt ràpides. La primera, això que avui inaugurem aquí, aquest interior d'illa, mentre estàveu parlant, veia els cartells que les criatures han anat fent amb aquestes estructures de fusta i n'hi ha un aquí davant que diu Salvem el planeta. Nosaltres ens conformaríem en poder salvar la ciutat i en particular l'Eixample. Això que hem fet aquí, que és aquest espai còmode, verd, de trobada, pacificat i sense cotxes, l'objectiu que tenim ara és treure-ho carrers enllà. Avui ja no estem pensant només en aquests espais importantíssims que són els interiors d'illa, sinó que hem d'aconseguir fer places al mig de la trama de Cerdà. No serà fàcil. La segona cosa que vull dir és que aquest també és un lloc significatiu, ho he dit abans de manera molt passatgera, perquè aquesta era la seu, en aquí on esteu drets, molts de vosaltres segurament, jo almenys, va ser la primera vegada que vaig descobrir un centre cultural realment amb ànima europea, amb ànima internacional, que va ser quan el Palau Macaya era centre cultural de la Caixa. Va ser el primer centre important de la Caixa a la nostra ciutat i s'extenia al Palau amb unes grans sales d'exposicions que ocupaven el que avui és l'interior d'illa. La Caixa hi va tenir a veure, sens dubte, hi va posar els quartos, però sobretot hi va haver-hi un equip format per persones que crec que han deixat també un llegat importantíssim amb la manera de fer política i gestió cultural a la nostra ciutat. Corre per aquí perquè l'he saludat abans de pujar a la Mari Carmen Palma, una de les artífecs d'aquella època, però podríem recordar Lluís Montreal, el desaparegut fa pocs mesos, el Jorge Wagensberg, la Carme Guinea, persones que van convertir, quan no hi havia MACBAs, quan no hi havia auditori, quan no hi havia tantes coses, quan no hi havia centre de cultura contemporània, van convertir aquest espai en una finestra al món, en un moment que aquesta ciutat estava delerosa de saber què estava passant més enllà. Perquè quan va arribar al camp de concentració de Bram, hi havia a la porta un gendarme que era un gendarme que portava allà. I ell va obrir la maleta, quan va veure les càmeres i els negatius, aquell home es va posar les mans al cap. I un moment, li va ensenyar el carnet de fotoperiodista internacional escrit en francès. I l'home s'ho va llegir i va dir: «Perdó, monsieur, podeu entrar». Agustí Centelles va ser el gran esglaó perdut del fotoperiodisme català que van poder recuperar pels pèls els fotoperiodistes de la transició.